Doncs entre les dues sessions, perquè hem estat pel matí i també per la tarda, doncs al voltant de 80 persones, entre persones adultes i canalla, que al final doncs, de diferent manera, ja sigui dibuixant o escrivint amb tot aquest seguit de pòsits, doncs, han anat explicant, com deia, doncs, com s'imaginen que ha de ser aquesta nova plaça. Hi ha una mica de tot, perquè al final doncs, de propostes tothom ha dit la seva, però jo crec que hi ha unes línies que són generals, no? Que al final doncs, és fer aquest espai un espai molt més agradable per la gent i també que sigui accessible per tothom. Per tant, doncs, parlem d'eliminar les barreres arquitectòniques i en aquest sentit doncs, també hi ha altres temes com millorar la impermeabilització amb els edificis del voltant i aquestes doncs, seran les línies que després hauran d'acollir doncs, evidentment de tota la urbanització de dalt, de doncs, si hi ha zones verdes, si no hi ha zones verdes, espais per jugar i aquestes coses doncs, és el que ara s'haurà de decidir amb totes aquestes propostes que la gent ha fet. Ara, doncs, amb aquestes idees, l'equip redactor tindrà uns mesos per redactar aquest projecte i una vegada que tinguem el projecte s'haurà d'aprovar i procedir a licitar i llavors doncs, calculem que de cara a final d'any doncs, puguin començar les obres.